Les novetats tecnològiques també arriben al nostre desinformatiu. El gegant americà Apple, després de treure exitosos productes com l'iPhone, la seva tableta, l'iPad, l'iPod de 8 gigas o d'altres, ara, per als joves que fan cues interminables a les Apple Stores, han decidit treure la iMac. Sí, sí, per seure i esperar. El gegant de la tecnologia Apple ha tret un nou producte inspirat en les llargues cues que s'organitzen a les seves botigues cada vegada que presenten un nou producte. Es tracta de l'iMac, una cadira plegable que incorpora auriculars i un connector per iPhone i iPad. Aquesta cadira suposa una ruptura en la línia de productes de la companyia, ja que no incorpora cap pantalla tàctil. L'usuari pot gestionar totes les funcionalitats de l'iMac des de l'iPhone o l'iPad, de manera que qui no tingui cap d'aquests dispositius no podrà treure el màxim rendiment de la cadira. A més, el software de la cadira es podrà actualitzar a través de l'iTunes o de l'aplicació Chair App, que estarà disponible a l'iPad Store per un preu de 2,89 euros. Sí. Estem molt il·lusionats. Estem que no dormim, perquè és que és una aplicació que serà una passada. O sigui, tu t'imagines aquelles cues que es fan allà a l'Apple Store, tots amb l'iMac allí tombats i connectats i poder mirar internet i poder escoltar música, serà una passada. És que aquests tios són la canya. Aquests tios tot el que fan ho peta, tio. Jo estic esperant. De fet, estic aquí assegut a terra perquè no la tinc, però si no, ja la tindria jo. I ara, si em permeteu, vaig a baixar-me una app. El producte que sortirà al mercat el proper mes de setembre suposarà un increment d'entre un 23 i un 28% en la facturació de la companyia, segons l'estudi realitzat per la consultora Chairs and Chows Consultants.